en el que dura una cançó. De nit, cansats, tornem a Jerusalem. Jesús és viu, tothom ho ha de saber. Porten la notícia fins als més propers al mestre, però els ha vençut la por. Discuteixen que tot està perdut i que l'aventura s'ha acabat. Sense Jesús, millor plegar. Enmig de tot, Tarzan! La situació no és fàcil d'entomar. Uns enjornats, altres espantats, més d'un avergonyits, però tots contents de tornar a veure el seu mestre. Ja veieu, tot el que us he explicat era cert. Ara, busqueu la pau en el vostre interior i feu el bé. Preguem. Pere no es pot concentrar. És el seu món. Sols estima'ls i confia en el seu ritme. Mestre, estàs pregant? Sí. Espera un moment. I esclar, ves, fill meu. Si estàs per ells, ja estàs per mi. Aquí estic. Vaig ser covard. I aquell gall, un xivat. Què em deies, Pere? Mestre, jo l'altre dia, allà a la creu, els guàrdies em miraven. No podia fer res. Tu estaves vençut. Es pot ser valent quan tot s'enfonsa? Pere, tu m'estimes? Sí. Pere, tu m'estimes? Sí. Ja t'ho he dit. Per què m'ho tornes a preguntar? Pere, tu m'estimes? Sí. Si els volguessis fer com roques, no els hauries fer amb fang. Cada un pregava sol i tots demanaven valor. I no està sols. Sobretot, no està sols. Si tu vols i ho saps, és cert que sí, tu vols i ho saps, és cert que sí, tu vols i ho saps, és cert que sí, tu vols i ho saps.
Thank you.